Bueno, hem vingut a passar el dia amb el caiac. Venim de Barcelona. Sí. Caiac. No, home, no. No, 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 no. La furgoneta. Aquesta platja té moltes coses especials. Primera, vull dir, ha sigut la platja de la meva infància, que és la caseta que em va deixar el meu pare per a un centenar d'anys que es va fer, formant un conjunt de casetes que ens estimem molt. Jo estic, de fet, tot l'any tenint a la platja. Avui hem decidit anar a una platja una mica més llunyana, que sabem que s'està més tranquil, més còmode. Jo, quan em vaig casar, el reportatge del postboda el vam fer aquí, també. I ens vam mullar amb els trajes de boda i tot això. Portem les portapales, l'altaveu, tindria... Una esqueixada de bacallà. No sé, jo m'he aficionat a buscar vidres bonics, que en diuen llàgrimes de sirena. Bon arròs, amb temps lliure, bon temps, amb calarons a la butxaca... No treballar, sobretot no treballar.